de dibuixar, o si us ve de gust, podem obrir una mini ronda de preguntes i així ens descobrem una miqueta. Si algú té alguna pregunta ara, sisplau, aixequeu la mà i us passo el micro. Hi ha alguna per aquí? Quimi? La pregunta del moment. Aquí estan tots animats, que aquí estan plenes. Ara mateix no té cap ajudant, però fa 10 o 15 anys en tenia 4 o 5. Per què va escollir el manga de terror? Ja us ho dic jo directament perquè ja li han preguntat 2 o 3 cops a les entrevistes als diaris aquest matí, ja m'ho sé jo de memòria, o sigui, us ho dic jo. Ja l'estem dibuixant aquí. Ell, en principi, es volia dedicar al manga d'humor. Volia fer humor. El que passa que quan era adolescent i va descobrir l'obra de Fujio Akatsuka, que és el gran mestre del manga d'humor, Osamu Bakamon, cosas de locos aquí en vida anime. Hola Edu. I en veure les històries d'aquest gran mestre va decidir que no podia estar mai a la seva altura, va decidir que no podia arribar mai al nivell d'aquest gran mestre i llavors va decidir doncs, fer un altre tipus d'història. Va provar amb